Bé, aquí podreu gaudir de l'exposició, que és una part de la història de la SEAT, però també és una part de la història de Catalunya i del país, perquè agafa des dels inicis de la SEAT, del 50, 1950, fins a l'any 77. El pretext de l'exposició és el 60 aniversari del SEAT 600, que es va començar a construir a l'any 1957, però permet, a partir de la història dels 600, fer un repàs a la història de lluites obreres, a la SEAT, a la història social de Catalunya i també a tot el que va significar en els canvis econòmics, socials i polítics el 600, des de l'any 57 fins al 77. Vaig entrar a la SEAT a l'any 69, a finals del 69, i vaig entrar perquè demanaven traductors d'italià. No va durar molt perquè després la SEAT va passar a ser Volkswagen, però bueno, durant uns anys van ser el motiu de la meva feina professional. Ja a l'any d'entrar a treballar a la SEAT, doncs vaig patir la repressió simplement per fer sindicalisme, però clar, sota el franquisme això era motiu d'engarjolar-te i condemnar-te a molts anys de presó. De tal manera que a mi al final em van demanar quasi bé 20 anys de presó per fer sindicalisme i per aquest motiu, després de sortir de la presó Model, vaig haver d'anar a l'exili i el fet d'haver sigut, de conèixer l'italià, va ser una de les raons per les quals el meu exili va ser a Itàlia i d'aquesta manera també vam poder treballar la relació entre els sindicats italians i els sindicats aquí, que llavors eren clandestins, eren il·legals, a la SEAT. Va ser una tasca per coordinar sindicalment i per portar endavant la solidaritat internacional contra la repressió que patíem a la SEAT, a Catalunya i a Espanya. I és una tasca que després ha marcat l'internacionalisme que sempre des de la SEAT els treballadors i els sindicats hem portat endavant, perquè sempre hem sigut treballadors de multinacionals, primer de la Fiat i actualment de la Volkswagen, i per tant érem molt conscients de la importància dels vincles sindicals internacionals. La història ha dado la razón a la gente que ha estado peleando por ella, la que nos ha trasladado y nosotros somos sus herederos de aquellas luchas obreras de las que está recogida hoy aquí en esta exposición, pues hoy continuamos con lo mismo. Los problemas son otros, pero la lucha es la misma, es la mejora de la clase social, de los trabajadores. Creo y pienso que tiene un futuro increíble ahora mismo. O sea, tenemos modelo, tenemos recursos humanos, que somos las personas, somos la plantilla, tenemos la tecnología, tenemos el diseño. No todas las plantas de automóviles pueden decir lo que tenemos nosotros, como es un centro técnico, como es una planta de montaje propiamente, como es Martorell, como es una planta de componentes como está la del Prat o la planta de prensas y chapistería que está en Barcelona. Por lo tanto, creo que tenemos todos los ingredientes para aguantar unos cuantos años más en la misma línea. Y en ello estamos, o sea, vuelvo a insistir, tenemos la capacidad, tenemos los medios para continuar siendo los más grandes.